Entonces, des de fa uns 4, no recordo, 4 o 5 anys, així, van creure convenient que això hauria de donar-se a conèixer. Hauria de donar-se a conèixer per una simple raó. Molts de vostès se'n recordaran de vosaltres quan iniciïm a festes del poble, quan les processons, l'aixida de bandes i tal, però després ja no es tornem així a estar rec, o hasta avui. Entonces, van creure convenient que el públic participara d'esta. Per què voldrien que participara? Pues perquè realment valoraren el que s'ha fet durant l'exercici i el que han pogut desenvolupar els mestres, una tasca prou famosa en tots nosaltres. Entonces, dins d'aquest preàmbul anem a donar pas ja a lo que serà l'audició. Bueno, dir també que el número que anem a participar en aquest acte, anem a participar un total de 50, tindríem que participar 52 alumnes, però per raons professionals, d'horaris i tal, doncs no poden estar així. Tinc que dir-vos que a l'escola cursen un total de 14 persones, sobretot xiquets, que ha sigut un boom de fa 2 anys, per així. Són un total de 14 persones. Un total de 18 docents que estan cursant els estudis també a l'escola. I des de fa uns anys també tenim la participació de danses, que pareix que va consolidar-se, no sense problemes, però bueno, ahí està. Hi ha un total de 20 persones, en total 52 persones que formen tota l'escola. Bueno, després demanar-los disculpes també perquè el que tenen en el programa demà que tenien ahir a l'entrat no es pareix en res a lo que anem a tocar. Entonces, és el que ha dit. Anem a tocar el mateix que diu però no és lesió. Jo aniré llegint el que anem a tocar. El motiu és perquè, com ja he dit, hi ha gent que treballa, té que vindre més tard, entonces s'anirà agarrant poquet a poquet a l'audició. Disculpen les molèsties per aquest aspecte, ¿vale? Bueno, en primer lloc... anem a fer una cercativa diana que se diu, s'anomena Fructina. És una cercativa diana d'Algemesí, típica d'Algemesí, i és de Xavier Richard, i ara els que anem a tocar seran Altabal Marc, José Fernando, Javi Rubén, el Redoblant Joan i Dolçaina, Toni, José, Juanpi...
s'ha proposat una cercavila dedicada a ells dos. Degut a la constància de mitjà de la dolçaina i suposo que el seu mestre Sant Ferran Petit, que ja ho tenim un company més de l'escola, entonces Juan Rafael Cunyetti ha proposat aquesta cercavila que se titula Miquel i Pere. El tamal tocaran Fernando Rubén i Marc, el Redoblant Joan, i a la dolçaina Miquel, Juanmi, Paco, Costí i Toni. tradicional que més o menys, ara ja no se porta tant, però al dit per lo menos sí que me l'han cantat la mare, la meva iaia, tots, que és mon pare no té nas, mantenem xicotets. Entonces, al cabal, ja que van estar els mateixos tocant, anunci que anem a tocar l'esta i m'ajuna la bruna, val? Com dic, són cançons tradicionals que venen d'antics, de tradició popular i tal. Entonces, al cabal va estar Pancho i Marc i a la dolçaina Israel.
no pense que se'n va donar per buit, ja li ho he acabat. Anem a veure ara